Hola, bon dia. Em dic Lluís Botines. Bé, com que sóc català de 8 apellidos bascos, em dic Lluís Botines, Montell, Vallès, Ribó, Closa, Garrabou, Torruella, Gras. I em va costar trobar els cognoms 5 i 6, vaig haver de preguntar-ho. Pensava que és important doncs, recuperar que també els catalans tenim una història familiar i una història col·lectiva com a poble. I el que ara compartiré amb vosaltres doncs és el que he anat descobrint aquests últims 5 anys, que em ve embolcat amb el tema, no el tema de la independència de Catalunya, sinó el tema de recuperar la llibertat de Catalunya. I resulta que, gràcies a un jurista nascut i mort a Madrid, Francisco Elías de Tejada, he anat descobrint doncs, que el poble català era el poble més lliure d'Europa i per això justament doncs, Barcelona va resistir un setge de 414 dies perquè serien els catalans i catalanes, perquè hi havia igualtat de drets entre homes i dones en el Principat de Catalunya, no en el Reino de Castilla ni el de França ni res de tot això, però sí en el Principat de Catalunya. Hi havia igualtat entre home i dona. I sabien els barcelonins que eren homes i dones lliures i que si perdien, passarien a ser súbdits. I per això van resistir 414 dies. I resulta que va haver-hi tot un any de tricentenari commemorant els 300 anys de 1714-2014, però a partir de l'1 de gener del 2015, doncs pràcticament ningú que tingui accés a mitjans de comunicació, algú que tingui una veu pública, sigui política o mediàtica, no s'ha tornat a mencionar el 1714. En canvi, per mi aquest és un abans i un després, el 1714 marca un abans i un després, i si algú vol entendre de veritat que és el que està passant de nou a Catalunya actualment, doncs és que el poble català, d'una manera subconscient, vol recuperar llibertat. I això no es formula conscientment perquè els líders actuals del moviment no ho estan plantejant, al revés, ho estan silenciant. Però per mi aquest és el tema clau. Aquest és el motor de fons que fa que cada quan són convocats, cada quan hi ha una oportunitat, doncs surt un milió i mig o dos de catalans, siguin catalans d'origen familiar o siguin catalans nouvinguts, perquè també he descobert recentment que el terme immigrant no existia aquí. Aquí serà nouvingut. Doncs nouvinguts de fa 60, 50, 40, 10, 5 anys que han decidit per elecció que són catalans, doncs surten amb manifestació impressionants, però després quan tornen a casa, com que és un sentiment encara, no és una consciència, doncs quan tornen a casa queda diluït aquest potencial enorme, queda diluït aquesta causa profunda del moviment, fins que torna a haver-hi una convocatòria que permet que de nou es torni a expressar. El que avui m'agradaria doncs anar compartint el que he anat descobrint durant aquests 5 anys que m'he abocat amb el tema, i m'he abocat amb el tema no només com Lluís, sinó nom de la meva germana, els meus pares, els meus avis i 12 generacions d'avantpassats que ara sé que van morir presos. I ara sé que cada dia uns 180 catalans moren presos de Madrid / Castilla / Estat espanyol. I el que jo vull contribuir és que deixin de morir catalans presos, que recuperem la llibertat, que es pugui reconstruir la nació catalana. I també, que és el tema tabú que ningú menciona, s'acabi el genocidi català,
que se'ns està aplicant des de molt abans de 1714. La primera cosa que em va impactar i que em va fer implicar a fons en recuperar l'autèntica història de Catalunya i lligar-ho a el que està passant avui en dia és descobrir que érem el poble més lliure d'Europa. I això va ser, llegiré tres frases, les llegiré en la llengua en què em van arribar i faré un comentari abans de dir qui és l'autor. Aquestes tres frases són les següents. La ordenación constitucional de Cataluña alcanzó en el siglo XIV una modernidad que asombra y un sentido de respeto a la libertad humana que bien podemos anhelar en el siglo XX. La civilización universal recibió una aportación catalana digna del máximo relieve, la consecución de la fórmula de libertad política más perfecta de la Edad Media. Tercera frase. Las libertades eran tan catalanas, tan entrañadas en el alma colectiva, tan peculiares, que solo las gentes de Cataluña podían entenderlas y guardarlas. Abans de dir l'autor, el comentari és que si aquestes tres frases a mi m'haguessin arribat en català, signades d'un català, les hagués rebutjat. No hagués fet cap cas. Per què? Doncs perquè la meva autoestima, com l'autoestima del poble català, està sota mínims després de 303 anys de tenir la bota castellana a sobre. Ho hagués rebutjat, hagués pensat que aquest és un de la seva que està falsificant la història per aguantar en el present. Afortunadament, l'autor d'aquest senyor doncs, era Francisco Elías de Tejada, un jurista nascut a Madrid el 1917 i mort a Madrid el 1978, que va ser catedràtic i va anar fent carrera com a catedràtic perquè va començar a Múrcia i va passar després per Salamanca, a Sevilla i va acabar a Madrid. Va escriure uns 400 articles sobre dret, història del dret, teoria del dret, etc. Una vintena de llibres i entre ells quatre sobre justament els quatre regnes components de la Confederació Catalana. Llavors, gràcies a aquest senyor vaig començar a descobrir doncs, que érem el poble més lliure, que teníem un dret català totalment diferent del dret castellà. El dret català era de baix cap amunt, mentre que el dret castellà era d'amunt cap a baix. El dret català era la costum del poble escrita i per això la primera recopilació de dret català es diu Els Usatges. Després, quan comença a haver-hi cors a partir de 1200 i escaig, aquestes lleis, aquests usatges paccionats, que es deia, pactats a les cors, es convertien en constitucions. I aquestes constitucions tenien com a objectiu fonamental preservar la llibertat del poble i prevenir o sancionar els abusos d'autoritat. Aquest dret català, per tant, no tenia res a veure amb el dret castellano, el derecho castellano, que és el que ens han inculcat, transformat, extès i imposat com a derecho estat espanyol, i que utilitzava fórmules del tipus que és la ley lo que dice el rey. Uno es el rey, uno es la ley, el que manda, manda. Aquestes expressions que ens han inculcat a Catalunya durant segles, durant uns 8 segles, era impossible que ningú parlés així, senzillament perquè no formava part de la visió del món i de la vida, de la realitat que aquí existia. I és molt interessant subratllar que aquesta concepció del dret castellà és la que impera ara a tot l'estat espanyol, i és el que a Madrid i a Barcelona, els que manen allà els capitostos de Madrid, que dic, i els que manen aquí els subcapitostos de Barcelona, perquè no cal oblidar, és important tenir present que els que manen aquí estan supeditats als que manen allà, per tant, aquí són els subcapitostos. Allà i aquí utilitzen expressions del tipus que les lleis són per obeir-les. I això
cal entendre que és concepció castellana del dret. A Catalunya les lleis no eren per obeir-les. Al Principat de Catalunya les lleis eren per ajudar a fer justícia. I si les lleis no ajudaven a fer justícia, tu no tenies per què complir les lleis. Les constitucions catalanes recollien la pràctica del poble de desobeir les lleis i de combatre les lleis. O sigui que, per tant, la concepció catalana del dret no tenia res que veure amb la castellana, i la castellana és la que es continua aplicant, només que ara no poden dir, encara que sigui cert, que és la ley o que dice el rei. Hi ha totes unes fórmules intermitges confucionistes que no permeten dir-ho així, però sí que he trobat una fórmula amb un llibre que es diu Espanya explicada als catalans, que diu a la concepció castellana del dret és: al amigo trato de amigo, al enemigo trato de enemigo y al indiferente la legislación vigente. I això és el que estem veient cada dia. El greu és que, a més, això es replica aquí. Els subcapitostos de Barcelona contesten amb això, quan aquesta forma discriminatòria d'utilitzar les lleis establertes es fa massa evident, doncs, dient que no hi ha democràcia autèntica, no hi ha democràcia de qualitat, etc. Quan el que s'hauria d'explicar és que no pot haver-hi democràcia, o més important, no pot haver-hi llibertat quan hi ha un estat que s'ha imposat a un altre des de fa 303 anys, i que hi ha un poble, que és el poble català, que està sotmès a l'estat espanyol. Em fa gràcia quan ara els que volen ser amables amb els catalans diuen que Espanya és una nació de naciones i és un pueblo de pueblos. No és veritat. L'estat espanyol ha sigut ja el Reino de Castilla abans de 1714, i a partir de 1714 l'estat espanyol, que es comença a construir destruint l'estat català després de l'11 de setembre de 1714, ha sigut una presó de nacions i un genocida de pobles. Quan jo parlo de genocidi català, de tant en tant em trobo amb persones que em diuen: bueno, però esto es lo que tú dices también ocurrió en León, ocurrió en otras partes. Doncs llavors la meva resposta és: doncs, si encara algú dels leoneses continua amb consciència, doncs que en lloc de voler frenar-nos a nosaltres, que recolzi nosaltres per recuperar la llibertat dels leoneses també. Quan em vaig trobar amb una dita allà que es diu León sin Castilla, una meravella, ja vaig entendre que aquí hi havia mar de fons greu, no? I quan aquest leonès em va dir: bueno, es que esto ocurrió con nosotros, doncs molt bé, doncs si vosaltres deu ser genocidats, què hi farem? Si encara no heu estat genocidats del tot, aprofiteu que nosaltres ara estem actuant per impedir definitivament que el genocidi català continuï avançant. Insisteixo, és un genocidi que estem patint des de molt abans de 1714, i que és el tema tabú, és el tema aquest tabú que aquí ningú vol abordar. Madrid té obligació de silenciar-ho perquè ens estan genocidant, per tant la seva obligació és fer-ho i no dir-ho, però el greu és que aquí els subcapitols d'aquí ho deixen fer i ho amaguen. Aleshores, el tema de que érem el poble més lliure i volem tornar a ser lliures és el tema que està en el centre de tot el que està passant a Catalunya, i qualsevol que vulgui entendre el que està passant de forma objectiva, de forma profunda, de forma real, doncs ha d'anar més enllà del que puguin dir els capitostos de Madrid i del que diuen els subcapitostos d'aquí, perquè si no es perd el fons, i el fons és això: recuperar la llibertat. I això no és un tema polític, és un tema vital, és un tema de dignitat.